fem una hamburguesa molt especial, una hamburguesa especiada, amb totes les espècies d'or, albarcinya, mozzarella de búfala i xutney de mango. En aquesta recepta tan especial de l'hamburguesa tandoor hem de fer el xutney de mango i és per on estem començant. Un sofregit de ceba i all i ara hi afegirem el mango. Això ja porta uns entre 10 i 15 minuts. I d'altra banda hem posat a suar les albarcinyes que farem a la planxa d'aquí uns 10 o 15 minuts. Com us dèiem, hi afegim el mango i també les panses, sal i pebre, una culleradeta de sucre roig i un polsim de gingebre en pols i de nou moscada. Ara ho remenem bé i tot seguit ho mullarem amb el vinagre. Ja hem mullat amb el vinagre, ho hem fet una mica discret, ho portem a ebullició, que ara ho està arribant, baixem i ho deixem coure uns 10 minuts. Per les hamburgueses reuniu uns 150 grams de carn picada, de porc de vedella, com us vingui de gust. Aquí és l'exemple, és una sola hamburguesa. Feu una picada d'all, julivert i gingebre fresc, una culleradeta de curri vermell picant, que és el que porta el tandoori, que és conegut com a tandoori, i en la recepta escrita us posaré tots els ingredients per si us voleu fer les espècies tandoori a casa. Bé, això ara ho barrejarem ben barrejat i ho deixarem reposar durant mitja hora més o menys. I mentrestant anem fent les albarcínies a la planxa. I això és el xutney de mango, que ja el tenim acabat, i el reservem fins al moment d'emplatar. Finalment fem l'hamburguesa a la planxa i després procedim a muntar el que és l'entrepà en si. I aquí la tenim, l'albarcinya, l'hamburguesa en si, la mozzarella de búfala i el xutney de mango. I és per menjar-nos-ho.